L'expresident de la Generalitat, Jordi Pujol, considera que el més important perquè el procés sobiranista tingui èxit és la reclamació popular que sigui massiva i duradora. Pujol ha participat en la tercera conferència internacional Building a New State, construint un nou estat organitzada per l'associació Sobirania i Justícia. En la mateixa taula rodona, Edward Kukan, exministre d'Exteriors d'Eslovàquia i actual eurodiputat del Partit Popular Europeu, que ha dit, citant l'expresident txec Václav Havel, que si la gent vol la independència, ni res ni ningú ho podrà aturar. Pujol ha manifestat a TV3 que la lliçó que pot extreure Catalunya del cas eslovac és que al final s'imposa la manifestació d'una voluntat popular. El més important és que la reivindicació del país, sigui Eslovàquia, sigui Catalunya, sigui potent, sigui massiva, sigui respectuosa, sigui intel·ligent, doni garanties de que hi ha capacitat de governar. Això és el més important de tot. Seria començar la casa per la teulada, buscar reconeixements quan abans no has donat garanties.